Així doncs et sembla bé? Home, i tant que em sembla bé. Com no va de semblar bé? Que bé, ens ho passarem pipa. Bueno, adéu, me'n vaig, que faig tard. Adéu, cucurutxo. Adéu, cucurutxo. Adéu, David. Adéu, Guillermina. López? López! Ai, perdona, David, no, no t'havia vist. És que estic enamorat. T'ho he comentat, que estic enamorat? Cada dia, López, cada dia. Estàs aquí, posa'm una canyeta, xato. Ja va. Saps? Els pares de la Guillermina tenen una caseta a la muntanya i anirem a passar el cap de setmana junts. Eh? Tot el cap de setmana? Eh? Tu i ella? Eh? Sols? Sí. López, m'estàs dient que tu i la Guillermina passareu 48 hores sols en una caseta de fusta al mig de la muntanya? Eh? 48 hores, amb tots els seus minuts i tots els seus segons. Així què passa? No, no passa res. Ara xupareu una de tele, col·lega. Quan torneu a Barcelona us donaran un màster en programació de caps de setmana. No, què va, si no hi ha tele, eh? Que no hi ha tele, eh? Bueno, però ràdio sí que en tindreu. Home, últimament fan uns programes collonuts, eh? No, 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 tampoc hi ha ràdio. Tampoc hi ha ràdio? No. Bueno, però aparell de música sí que en tindreu, no? Què va? Escoltarem la música dels arbres i de la muntanya. La música de la natura. La música de la natura? Sí, ja m'ho imagino. Ella, jo, la llar de foc i res més. Bueno, però com a mínim hi haurà poble, no? Sí, home, i tant de poble sí que n'hi ha. Ah, menys mal, tio, m'havies espantat. Però fa 10 anys que està abandonat i que no viu ningú, tu. Déu meu! I què penseu fer tantes hores allà els dos sols? No sé, noi, parlarem, menjarem, farem l'amor. Un moment, un moment, López, m'estàs dient que et penses passar 48 hores parlant, menjant i follant? Sí. Però ara, tio, calcula. O sigui, tu parlar, el do de la paraula no el tens. En 10 minuts has acabat tots els temes. Menjar és una estoneta. Si sumes tots els àpats del dia, no arriba a l'hora i mitja. I follar? Bueno, què dura un polvo dels teus? 4, 5 minuts? Digue'm una cosa, López. Què penses fer amb les 46 hores, 15 minuts que et sobren?